Bé, benvinguts. Comencem aviat perquè aquest acte l'hem d'acabar justament a les 8. I per tant, doncs, comencem a l'hora i així podem fer-ho tot bé. En primer lloc, doncs, benvinguts i benvingudes. Vull agrair a Òmnium Cultural de Mataró, grup d'història del Casal i un grup d'opinió Jaume Llovina, per haver pensat en mi com a conductora d'aquest acte. Per mi és un honor acompanyar-vos-en i espero que sigui un èxit. Manuel Carrasco i Formiguera, Pensament i acció, és el llibre que teniu aquí davant i que ha escrit Lluís Duran Solà. Avui ens acompanya ell, el historiador Josep Maria Soler Sabater i una neta seva, la Mai Carrasco. Presentaré el Lluís Duran, doctor en Història Contemporània de la Universitat de Barcelona, especialista en la història del catalanisme civil i polític. La seva tesi doctoral, dirigida per Josep Termes, estudiava l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana i, posteriorment, va estudiar l'entitat nacionalista Palestra. També ha escrit sobre breu història del catalanisme. Per iniciativa d'Albert Manent, ha estudiat la trajectòria de Josep Termes, que la gent de la meva generació com està a la Universitat Autònoma tenim un guany de tenir com a profe. Albert Manent, Francesc Maspons, Ia Gracell, Enric Prat de la Riba, Pompeu Fabra, Josep Badia i Torres i Manuel Carrasco i Formiguera. Va ser a partir d'aquest estudi últim que els familiars de Carrasco i Formiguera es van posar en contacte amb ell per estudiar-ne una proposta concretament de la seva trajectòria política nacionalista republicana, d'inspiració cristiana, que s'ha concretat en el llibre que tenim aquí davant. També diferents personalitats del nostre país el van considerar molt necessari i van recolzar aquest projecte. En l'actualitat, Lluís té oferents estudis sobre els fets de Parets de Molló de 1926, per tant, dintre de poc el sentirem parlar de Francesc Macià. I treballa en l'avenç de l'estudi popular de la llengua catalana durant la República. Josep Soler Sabater, ja és molt conegut a Òmnium, no és la primera vegada que ens trobem, és catedràtic d'Història Contemporània a la Universitat de Barcelona, llicenciat en Filosofia, professor d'Història Contemporània a la Universitat Autònoma de Bellaterra, és especialista en la Guerra Civil, la postguerra, va obtenir el Premi de Recerca Congrés de Cultura Catalana, va ser delegat al Congrés d'Història Contemporània de Catalunya en la recuperació i fomentació catalana de l'exili. Va ser el primer director del Museu d'Història Contemporània de Catalunya entre 1996 i 2000. Va dirigir programes de ràdio, compostes de músic, programes de televisió i tertúlies sobre l'actualitat aquí, que se'l coneix molt bé, una sèrie de sectors populars. L'any 2006, el govern de la Generalitat el va nomenar coordinador general del Consorci Memorial dels Espais de la Terra de l'Ebre. Avui penso que és una oportunitat que tenim tots plegats per conèixer millor una persona injustament perseguida i assassinada pel seu pensament clarament republicà, com pels seus valors humans. Amb vosaltres us deixo primer la seva neta, us farà un petit parlament, i després amb en Lluís i Lluís en Lluís. Moltes gràcies. Benvinguts, amics. Primer de tot, em presentaré. Soc la Mai Carrasco, neta de Manuel Carrasco i Formiguera, filla d'en Josep, el sisè fill d'en Manuel, el sisè d'avui. Avui els meus cosins m'han donat la confiança de parlar en nom de la família. Gràcies, cosins, som un equip. Vull començar per donar-vos a tots les gràcies de tot cor per la vostra presència en aquest acte. Ens emociona molt la vostra demostració d'interès i estima envers la figura del nostre avi. I ara, si m'ho permeteu, des d'una visió molt personal meva, com a neta, dona, mare de tres, àvia de sis,
utilitzaré una metàfora per posar el focus en una part molt important de l'apassionant història del meu avi. Us parlaré de la seva dona estimada, de la Pilar, de l'àvia. Diuen que al costat d'un gran home sempre hi ha una gran dona. Efectivament, així va ser. Ara voldria que us imaginéssim un arbre imponent. Imponent. Es tracta d'un pi carrasco. Un carrasco és un arbre, un pi. El pi del Manuel. Aquest arbre fa una alçada de més de 25 metres. La seva copa és enorme, espectacular, magnífica, frondosa, claríssima de branques i branquetes que s'entrellacen. Unes més rectes, altres cursades, altres inclús trencades. Farcida de fulles grans i petites, d'uns verds diversos i lluminosos. També hi s'hi veuen fruits, molts fruits. Aquesta copa, amics, són els pensaments i les accions de Manuel Carrasco Formiguera, al llarg de tota la seva trajectòria. La seva trajectòria com a advocat, com polític, regidor a l'Ajuntament de Barcelona, dos vegades conseller de la Generalitat, participant del Pacte de Sant Sebastià, defensor radical de l'Estatut de Núria a les Cortes de Madrid, defensor de la Companyia de Jesús, impulsor de la integració de les dones en tots els àmbits de la societat, marit i pare amorós dels seus 8 fills, referent per a milers de catalans i no catalans. En definitiva, català universal i líder carismàtic. Ja tenim la copa. Ara volia que us imaginéssim les arrels d'aquesta arbre imponent. Com són? Profundes, gruixudes, molt ramificades. Porten tots els nutrients, minerals, vitamines, tota la sàvia que necessita l'arbre, aquest arbre, per créixer sa i robust, fins a aconseguir arribar a produir tota la composa aquella copa esplendorosa. Aquestes arrels són els valors dels quals s'ha nodrit aquest arbre de Manuel i que seran la base de tots els seus pensaments i accions al llarg de la seva vida. Integritat, generositat, compromís, entusiasme, fermesa, valentia, perseverança, amor fervorós per la seva dona i els seus fills i passió, una gran passió per Catalunya. Aquests són els valors d'un home bo, com deia el meu pare. Tots hi són fidelment reflectits en el llibre de Lluís Jordan, igual que tota la copa. Però què li falta en aquest arbre perquè tots aquests valors fructifiquin fins a completar tota aquesta copa tan frondosa? Doncs un tronc robust, fort, resistent, un pilar, la Pilar Carrasco, ai, la Pilar Asamà Puig de la Vella Casa. Per l'avi, la Menuda, la seva dona estimadíssima, la mare dels seus 8 fills, la nostra àvia. Es van conèixer quan ella tenia 15 i ell 20. I es van casar al cap de 5 anys, el 12 d'abril de 1915. Tota la vida junts. I com era aquesta Pilar? Doncs, una dona amb caràcter ferm, una dona amb caràcter. Ella era la seriosa dels dos. Valenta, decidida, pràctica, resolutiva, culta, amant de la música, com ell, era concertista de piano, de la literatura, com ell, de Sant Pol, com ell i com tota la resta de la família, enamorada del seu marit i de la seva família nombrosa, com ell. Sentia passió per Catalunya, com ell. De fet,
Moltes vegades era ella qui l'impulsava en la seva vida política. Li deia, endavant, sempre. L'Hilari Raguer, un dels seus biògrafs, els biògrafs de l'avi, deia d'ella. Pilar Azamà Puig de la Vila Casa va ser, per Manuel Carrasco Formiguera, aquella muller perfecta que, segons diu la Bíblia, val més que les perles, perquè el cor del seu marit pot descansar del tot en ella. Va estar sempre al seu costat, el comprenia sempre i feia els que els seus fills i ell necessitaven que fes, deia l'Hilari. La complicitat i l'amor que sentien l'un per l'altre queden ben palesos en les 260 cartes que es van enviar des de la presó de Burgos. 151, les 151 primeres, van ser diàries. L'àvia des de la presó de dones i l'avi des del penal d'homes. Les altres 109 van ser quan l'àvia ja era fora, a França. Són cartes amb una càrrega emotiva tan gran que els nets, quan les llegim, no ens en podem estar de plorar. Cartes plenes de missatges d'amor i de suport, però també d'angoixa i de patiment. I també d'encàrrecs que l'avi li demanava a l'àvia que fes. En una de les cartes, ell li diu: et donaré instruccions per tal que et belluguis com tu saps fer-ho, per organitzar la meva defensa i assistència i per fer funcionar tots els elements i moure't amb el teu nervi i la teva activitat. La Pilar era el seu més gran suport, l'únic en el qual confiava plenament. I ella, malgrat haver-se d'ocupar d'aquella gran família que tenia tots aquells fills, va assumir immediatament, amb l'energia i l'eficàcia que li eren pròpies, la direcció de les gestions per salvar el seu marit. Però, com tots sabeu, no hi va haver res a fer. El van afusellar el 9 d'abril de 1938. La Pilar Azamà Puig de la Vella Casa, viuda de Manuel Carrasco i Formiguera, va seguir pendent dels seus fills. Tinc un exemple, una anècdota de la qual jo vaig ser testimoni. Quan estava ja a l'hospital, els últims dies, malalta d'Alzheimer, va tenir un moment de semilucidesa i li va dir al meu pare: Pep, cuida d'en Josep. La memòria de Manuel Carrasco i Formiguera es va mantenir sempre ben viva en tots els membres de la família Carrasco i Azamà i després en els seus descendents. Som una tribu de 300 persones. Per això, avui estem aquí presentant aquest llibre magnífic de Lluís Duran i estem fent totes les coses que podem per mantenir la seva memòria. Ara ja a l'apartat d'agraïments. Gràcies molt sinceres, Lluís, per acceptar l'encàrrec de la família i conviure 10 anys de la teva vida amb el nostre avi. Capbussat entre tota mena de llibres i documents, per després donar vida a aquest valuós, exhaustiu i meravellós llibre que recull el pensament i l'acció, déu-n'hi-do, de Manuel Carrasco Formiguera. I també per la teva estima i complicitat amb tots nosaltres. Ens divertim. A la Mireia i a mi, i estic segura que a tots els cosins, ens agradaria nomenar-te el cosí número 44. Sóc 43, però bueno, si tu vols. Pensa-t'ho. T'estimem, Lluís. Gràcies al meu cosí Manel, Manel Martí Carrasco, que avui no he pogut venir. D'aquí va sortir la idea de fer aquest llibre. Amb tu va començar tot. Gràcies a tota la gent que ha fet aportacions per tirar endavant aquest projecte, gràcies a l'editorial. I finalment, gràcies a la comissió de cosins
formada per un descendent de cadascun dels 8 fills de l'avi. Pel vostre entusiasme per mantenir encesa la flama del record de l'avi, organitzant tot tipus d'activitats al llarg de l'any que porten el seu nom. Com diu en Marc, el nostre presi, visca la comissió! Visca! I visca els avis i visca Catalunya Lliure! Bona tarda. En fi, després d'aquestes paraules amb el qual doncs, ens marquen... Clar, jo he de parlar de Carrasco i de la guerra, però començaré per un fet que acaba de passar fa 4 dies i veuran les circumstàncies. És a dir, parlaré de fa 15 dies. Anna Francia Carrasco. I això, suposo que els seus descendents no ho saben. Quan va sortir aquell vídeo Barroer, Groller, que acaba dient que enviaria, no dic l'expressió perquè és massa vulgar, un lloc de cultura. A cert lloc, el part de qui havia dit que el Barça era que el Madrid era l'equip del règim, doncs em van venir a entrevistar Ball Play. I em van entrevistar. Davant les ternes, i aquí tinc la còpia, que després van censurar. Van censurar. Davant de les termes romanes de Caldes de Montbui, un bisc. Van venir d'equip i van... Jo havia de parlar de si el Barça era l'equip del règim, però sí que venia, vull dir, tot el contrari. I vaig posar dos o tres exemples. Vaig posar, és difícil de creure que un equip amb el qual han assassinat el seu president, doncs per ser l'equip del règim, anava explicant coses. I al final vaig posar, dic, miri, dic, i miri si és significatiu això, que dins de la dictadura hi va haver una persona, que és de Raimon Carrasco, que l'any, quan era el 75 aniversari del Barça, van dir que n'és com tot, s'havia de fer obligatòriament a rendir pleitesí al dictador. I en Raimon Carrasco, textualment, no sé si algun fill seu per aquí, doncs jo tinc entre els meus ídols, va dir, jo no aniré a saludar l'assassí del meu pare. I això és el que ho vaig dir en llengua castellana, quan em van demanar a surt això a les dues, jo ho vaig enviar a diversos llocs, però clar, jo no puc gravar perquè el meu telèfon és... No té aquesta capacitat, ni jo el coneixement per fer les dues coses. La qüestió que a les 6 ho van retirar. Per quina raó ho van retirar? No ho van retirar perquè jo deia que el senyor havia estat assassinat, això ho sap tothom, sinó perquè, a més, estava parlant de que un altre president de Barça va dir que no podia ser president, no podia anar a veure el dictador perquè era l'assassí del seu pare i ho van retirar. És a dir, la figura del Carrasco encara ara, és a dir, està marcant un criteri d'una característica, d'una personalitat que quan jo tenia 23 o 24 anys, el Raimon Carrasco va fer això, per mi era un ídol. No el coneixia de res, era un simple aficionat al futbol, d'un noi de poc, d'un poble de Lleida que anava al futbol i era del Barça. Només, però, quan va fer això, Raimon Carrasco va dir, ei, aquest és dels meus. No havia sortit de la seva biografia, no havia sortit res, però jo m'he preguntat per què no hi ha anat, la premsa ho va dir, el president va fallar, el meu pare, que era un home molt senzill, extraordinari, que mai va superar la guerra, em va dir, és que no hi ha res, és perquè els té ben posats. Doncs el Carrasco, els Carrasco, sempre ens han tingut ben posats. Jo parlaré de Manuel Carrasco en quatre components. Seré breu, per l'hora, en quatre definicions. Primer, advocat. És un home que pel dret, i s'ho creu, amb un estat com l'estat espanyol al dret, se'l passen per un sempre, i s'ho creu. Sempre. I defensa el dret. I defensa el dret a les institucions. I defensa el dret al col·legi d'advocats. I defensa el dret quan la mancomunitat. I defensa el dret amb el dret mercantil. I defensant el dret, una de les coses que fa és que participa en un país que teòricament hi havia llibertat de premsa en una redacció d'un diari, l'impulsor d'una revista humorística que es diu L'Estelet. A conseqüència d'aquí, li fan el jutge i a més el desterren, el multen i el desterren. Però quan el desterren treballa, continuant fent estudis de dret al desterren,
a més de 150 km, direm que no. Segona característica, és un polític. És un polític amb el sentit més noble de la paraula. Amb el sentit més noble de la paraula. El polític és la persona que defensa la cosa pública. I la cosa pública vol dir la igualtat, la millora, l'educació i la civilitat per tots els ciutadans. Això vol dir ser polític. Manuel Carrasco ho va ser sempre de polític. Va ser tan polític que anava saltant de partits. Ell era de la Joventut Nacionalista de la Lliga, quan el període republicà era Lliga Catalana. Per què se'n va? Se'n va perquè la Lliga no està defensant els principis que diu. I com que no els defensa, se'n va. I forma part d'un altre partit que es diu Acció Catalana. I Acció Catalana té una actitud, diguem, absolutament amb aquestes característiques i va defensant aquest partit i totes aquestes circumstàncies i està amb aquesta trajectòria. És un polític amb el qual, doncs, a partir d'aquestes característiques, serà un home que participarà en el Pacte de Sant Sebastià. Això és molt important. És molt important perquè defineix bastant bé la història d'Espanya i el no compliment, malgrat les promeses que fan gairebé juraments que fan els polítics espanyols en referència a Catalunya i que no compleixen. I clar, hi ha dos menes d'historiadors, o dos menes d'historiadors que fan història i historiadors que no es pot dir que siguin historiadors perquè fan política. Els historiadors que fem història sabem que el Pacte de Sant Sebastià es van trobar a les esquerres espanyoles i van comprometre's amb el Pacte de Sant Sebastià que respectarien el dret de Catalunya a decidir el seu futur. Quan això no es va complir, perquè no es va complir, aquest polític no es va complir. Ni la Zanya ni totes les persones que estaven a Sant Sebastià van complir el que havien promès que passaria. Quan va arribar a la República, ell va dir s'ha de complir el Pacte de Sant Sebastià, que els polítics espanyols no van complir, de respectar la voluntat de Catalunya de decidir el seu propi autogovern. És l'Estatut de Catalunya, és l'Estatut de Núria. Com que aquest Estatut de Núria no era reconegut, què passa? Com polític té dues actuacions fonamentals. Defensa l'Estatut per damunt de tot, defensa tant que l'expulsen, i es queda fora, que la minoria catalana l'expulsen, perquè ell és ferrent, és ferm i manté els seus principis, l'expulsen per sobres. Per arribar fins al final. I a més amb una altra característica. És l'home que davant de l'estultícia, de l'ignorància, podríem dir de la manca de finura que té l'esquerra en conjunt espanyola, fent un anticlericalisme buit perquè no li treia el poder a l'Església i a més l'únic que feia era provocar a molta gent catòlica en contra de l'Església, en contra de la República, doncs és vist com l'home que va en contra d'aquests canvis que ell volia, que defensava la separació entre l'Església i l'Estat, però deia que s'havien de respectar els drets de l'Església com qualsevol entitat. O que aquesta actitud anticlerical de la dita esquerra espanyola dels socialistes, que són els més majoritaris, que el Partit Comunista n'hi havia dos, o d'Esquerra Republicana, o de les esquerres espanyoles, era tan absurda el que feia apartar de la República molta gent que era catalanista, i republicana i catòlica, com el meu pare. Un noi de 16 o 17 anys que em deia que va ser un xicot de la Quinta Vibró, però que deia, no, ell que es definia com catòlic, com republicà, per aquest ordre, catòlic, republicà i catalanista, l'expulsava. No el van expulsar suficientment perquè després en fi va oferir la seva vida per Catalunya quan la Guerra Civil, no? Però aquest tipus de... i ell va ser ferm. Va defensar l'Església i va defensar les seves característiques dins de la República Espanyola. I això no van entendre ni les esquerres espanyoles ni els catalanistes. Que a vegades no entenem... bueno, no fem paral·lelismes històrics, a vegades no entenem que una cosa és l'actuació política de cada dia que es pot entendre molta mantega pel mig. Però els principis mai es poden negar, com va fer el Carrasco per negar. Mai, mai, mai va negar els principis. Els principis polítics que van definir la seva vida. Quarta definició, demòcrata cristià, abans de la letra. És a dir, és demòcrata cristià abans que arriba, és a dir, té sensibilitat social, té sensibilitat en referència, diguem, a la gent més humil, en referència a les classes socials, en referència a grups socials que per canvis estructurals que s'estan produint a Catalunya i a l'Estat espanyol, doncs estan canviant. El món rural està en crisi, el món està apareixent una altra industrialització, està apareixent noves tècniques, diguem, comercials i econòmiques, com els monopolis, com les altres característiques, diguem, financeres que s'estan apartant, diguem, i del món bancari.
Doncs ell se n'adona d'això i aleshores és demòcrata cristià però de dalt a baix. No faré la broma que tothom hi ha pensat que estic dient. M'hi referiré, perquè jo crec que en aquests moments que a Catalunya hem de tenir, les persones hem de tenir coratge polític i coratge intel·lectual. És un demòcrata cristià absolut, de cap a peus. Vol dir que té sensibilitat social pels sectors més diversos, que aquesta sensibilitat social no l'aparta dels seus principis cristians i a més és cristià convençut. Fins al final. Com s'ha de ser, com en aquell moment l'Església estava fent. Després, altres circumstàncies, l'Església, la Vaticà i altres coses, no sóc especialista en aquest tema, malgrat ara, a la mort de l'Hilari em van fer temes així, però jo sempre els dic, escolta, però si això no... No sóc especialista en aquest tema per moltes raons, fins i tot per raons espirituals pròpies meves, que no sóc, no? I és nacionalista. Nacionalista vol dir defensar la nació. Nacionalista vol dir creure que tenim, i ell deia que els catalans tenim dret, com qualsevol poble del món, a decidir el nostre futur. Com, en fi, com estem dient fins fa 4 dies i com d'una forma tan coratjosa es va demostrar l'any 2017, no? Traient tots aquests esquemes de Catalunya, era un poble feble que ens baixava els pantalons a la primera i si no a la segona i si no cada dia. I es va demostrar que no. Gent amb una papereta que vam enfrontar amb un estat que estava disposat a enviar la policia de forma brutal i violenta com va fer i a més, ara s'ha assegut que la ministra de Defensa en aquell moment de l'exèrcit està a Barcelona. Aquella dirigent del PP. Què hi feia aquí? No. I aleshores, a partir d'aquí, doncs, és per això que és, va ser conseller, dos vegades que ens hem dit aquí, amb en Macià. Un punt de referència, un altre home d'una sola peça. Això és en Carrasco. Diguem que totes aquestes característiques expliquen que no puguen ser d'Acció Catalana, no puguen ser aquestes característiques, se'n vagi a Unió Democràtica de Catalunya. Incorporen tot el seu ideal. Que estic parlant d'Unió Democràtica de Catalunya d'un fet que és una de les raons pels quals en Lluís, amb aquest llibre extraordinari que té i que vostès poden comprar, em sembla que baix perquè aquí dalt no pot ser-hi, però els llibres s'han de llegir pels autors, pels autors i per la comprensió, no solament. Doncs, en Carrasco, en referència a aquest fet, doncs, és l'Unió Democràtica de Catalunya. Quan parlo d'Unió Democràtica de Catalunya, estic parlant, fixin-s'hi bé, si jo he escrit quantes desenes de llibres sobre la Guerra Civil i la Postguerra o articles, l'únic partit que és rigorós, honest i concret durant la Guerra Civil es diu Unió Democràtica de Catalunya. Cap partit, cap partit durant la Guerra Civil ha fet revisió de la seva actuació durant la Guerra Civil. Els franquistes no cal dir-ho, això ja, la barbària no cal justificar. Dels antifranquistes, cap. Unió Democràtica de Catalunya era absolutament contrària al govern de la Generalitat de Catalunya i Lluís Companys, però és absolutament fidel a la institució de govern. Malgrat que molts dels seus militants van ser assassinats i perseguits de forma bàrbara. Fins i tot ell. Parlo d'aquesta Unió Democràtica de Catalunya perquè no la confongui amb la Unió Democràtica de Catalunya final d'aquests quatre frívols i superficials que l'han abocat a la misèria. No parlo d'aquests personatges que és millor esmentar-los, perquè no hi ha res d'aquest final. Recordo una mica el final d'Iniciativa per Catalunya, un partit d'esquerres que ha de plegar per suspensió de pagaments. Déu-n'hi-do l'època històrica que estem vivint a Catalunya en referència als partits polítics. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Si mirem els diaris que tenien uns i els que tenien els altres. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. I aleshores, a partir d'aquí, diguem, ell doncs, és un home que defensa la institució i a partir d'aquí surt al diari de Barcelona surt una acusació de que era un feixista de la guarda. Perquè és catòlic, perquè és convincent, perquè és un home moderat, democràtic cristià. I és aleshores quan l'envien a Euskadi, després a dir, sí, un article que denuncien això, se n'ha d'anar de Catalunya perquè ell, que és el gran defensor de Catalunya, hi ha gent que vés a saber què faran després, doncs que el volen matar. Se'n va, diguem, va a defensar els bascos, que sempre ell era molt proper, l'armada franquista agafen el vaixell d'una nava, el Dames, el detenen i després la història, com saben vostès, ho ha explicat d'una forma exemplar. Jo em trec el barret davant de la família Carrasco.
perquè també estem ben borrats. Perquè hi ha altres famílies que han passat coses igual i en fi, i semblen el Dembélé que s'escapen per la banda, no? I que queden fora, eh? Sí. No, no, de veritat. De veritat, i això crea idees, i crea referències, i crea tot això. I aleshores, diguem, a partir d'aquí, ells, doncs, la història que està passant vostès, no? És a dir, és una història amb la qual acaba un final dramàtic i tràgic, no? Amb el qual, com saben vostès, doncs hi ha uns bombardejos brutals els 16, 17 i 18 de març de 1938 a Barcelona, quan Barcelona va necessitar gairebé 35 anys per reconèixer aquests bombardejos, per la covardia de l'Ajuntament que hi havia a les zones. En el temps, a un gran elogi que es feia de la ciutat de Barcelona com capital de Catalunya, que era Winston Churchill, i fins i tot així l'Ajuntament tenia poder fer-ho, els hi parla en primera persona, va anar amb un munt de reunions a veure què faríem, fins que al final en Joan Miguel Reyons em va amagar, va dir, no es prenen el pèl, fa 4 anys que tenim amb una reunió, no es prenen cap decisió, va, Déus ho fareu, ho van fer al cap de 3 o 4 anys més, però ens vam estar ja 4 anys de presa de pèl, no? I davant del Coliseu hi ha un monument amb el qual diu, fa referència als bombardejos de Barcelona, per cert, si passen per allà, aquells tubos que veuen, semblant amb aquests d'aquesta pissarra, és el monument, no és un lloc on els paletes hi deixen allà, i deixen allà les camises, eh? I no és broma, és la realitat. És la realitat, perquè es van quedar unes camises i una persona va trucar a l'Ajuntament i va dir, escolti, damunt d'unes embastides els paletes s'han deixat unes camises. No, és el monument. Déu-n'hi-do, el coratge dels dirigents de la capital de Catalunya d'aquella època, tenen per pensar. I a partir d'aquí, doncs, Carrasco, com saben vostès, va ser assassinat. I com deia, molt bé ha dit la seva neta, doncs que solidaritzo absolutament les seves paraules i és un exemple, allò que he dit, no? Morir per uns elements fonamentals de la seva vida. Allò de dir, abans de morir, visc en el llibre, quan està morint, Jesús, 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 és la trajectòria d'una persona, d'una peça, honesta, de carta clar, d'una persona ferma, anomenant Carrasco Formiguera. Gràcies. Bé, bona tarda. Ara he de fer com el meu nom, esclar. Estem, vaja, ja han marcat els meus companys dos bons gols i ja resulta que jo he de mantenir el nivell del equip. Ojo, eh? Que està difícil. Està difícil, eh? Sí, avui bé, mira, deixeu em fer passar les gràcies molt, molt positives a la Maria Major per l'interès de fer l'acte, a Òmnium, Nes, al Club d'Opinió Jaume Marín, al Consistori del Casal, a Mataró, que hi ha dues persones que em veig que cal destacar que tenen a veure amb aquesta Catalunya de Carrasco. Marçal Trilla i Joan Galló. I seguim una mica, doncs, l'exemple de l'amic i mestre i el Maria Soler i la versió que hi ha posat la Mai. Jo avui, com que estem tots així amuntats per l'aigua, seguidor mira les estadístiques d'entrada d'aigua dels embassaments. Cadascú per una fila, miro si anem millor, si aquestes pluies van revertint la sequera. I avui una miqueta m'he proposat l'intervenció com si fos una gràfica del gran cicle de la vida de Carrasco. M'entenen? I me l'he imaginat com a un procés d'acumulació d'iniciatives, un procés de glòria i un procés d'estabilització, però no de derrota. Això és important. D'estabilització i podríem dir, en un sentit cristià, darrer del que semblava la seva mort, la resurrecció de la seva proposta. M'explicaré. Carrasco, em penso que té unes quantes aportacions fins a l'any 30 que cal destacar. I encara que a vegades em sembli que poden ser poc significatives. Per entendre'ns, quan ell és secretari de la Lliga Espiritual de la Mare de Montserrat, una entitat d'església encara existent avui, comença a veure dues coses importants i que avui encara són necessàries un segle després. La presència activa dels cristians de base, dels laics, en els afets de la nostra església. I això Carrasco ja ho veu.
I això ho fa la vida espiritual. Per tant, en termes actuals, empoderen els laics en els afers de l'Església. I l'important també, creu que els cristians laics, en la societat del seu temps, tenen alguna cosa a dir, com a cristians i patriotes. Això és una primera, un primer element d'aquest procés d'acumulació. Un segon element d'aquest procés d'acumulació. Trencar el motllo. Som una vila industrial i sabem què significa trencar el motllo. Fer una peça nova. Ell estava destinat a ser emmotllat d'una manera i trencar el motllo que l'havien predestinat. Ell estava destinat a ser, com ha dit en Josep Maria, un pronoi, un noi de la joventut nacionalista, amb un partit de poder, econòmic, industrial, agrari, en les institucions, en les grans empreses, i Carrasco, pels seus ideals, el motllo de la lliga el trenca. I el trenca en decisió. I trencar el motllo de la lliga com a partit dominant la Catalunya dels anys 20 té un cost personal i polític evident. Que saben, les persones que han estat elegides en una llista i s'enfronten a la llista, ara i a tot arreu, té un cost en la mecànica política. Carrasco contesta la lliga. El partit que teòricament el representava. I em fa gràcia destacar dues coses quan ell arriba de la Lliga a l'Ajuntament i se n'exclou voluntàriament. Contesta la Lliga amb dues coses que em semblen significatives. En lloc de la cultura de gran nivell que creen els homes de la Lliga, la cultura catalana elitista, de les grans institucions, ell pensa en la cultura catalana de base, dels barris, de les joventuts nacionalistes populars. Pensa en aquesta, de crear un teixit de joves catalanistes en els barris de Barcelona. Una rèplica a la línia política de la Lliga. I una altra cosa. Quan Cambó, en aquella legislatura, que ell, a l'Ajuntament de Barcelona, està preparant l'exposició de l'any 29, Carrasco també ataca la línia de flotació del projecte de Cambó. L'ataca en dos aspectes que a vostè que no semblen molt significatius, però jo penso que ho són i molt, i denoten la modernitat de la percepció política de Manuel Carrasco Formiguera. Cambó no pensa que vol una ciutat moderna, una ciutat de Barcelona que hem heretat, no pensa en un gran aeroport. Carrasco hi pensa. Carrasco pensa en un aeroport internacional quan les línies aèries internacionals tot just són a les Barcelones. I Carrasco pensa una altra cosa, que vostè els agrada poc significativa, però jo que sóc el casc antic de la Barcelona vella, aquell barri, aquell paisatge que existeix, però sense la població que el va entrar, entreix, no? Pensa en el futur del metro. I quan la Lliga pensa que el metro s'ha d'acabar al Liceu, Carrasco diu, no toqueu la Rambla de les Flors, que és un patrimoni de la ciutat. I quan veu que ha de renunciar al patrimoni de la nostra estimada Rambla de les Flors, de la nostra estimada Rambla, veu que si toqueu la Rambla hem de pensar cap on anirà el metro de Barcelona. No es pot quedar al Liceu. Ha d'agafar dos ramals i un anar la línia verda direcció paral·lel i pujar cap a les Corts, i una altra, la línia groga, direcció Barceloneta, poble nou i enllà. Això és una divisió de Carrasco, encara que sembli que sigui una mica sorprenent amb el que també ens han explicat la Mani i en Josep Maria. Per tant, Carrasco ha enfrontat aquest partit de poder, un jove diputat enfrontat a l'aparell del partit. Des de l'Ajuntament de Barcelona, com a regidor díscol, però, en canvi, també, aprofitant una mecànica de política moderna, el que no pot fer l'Ajuntament ho fa a una revista, l'Estadet, que diu Setmanari Nacionalista Popular. El que no pot dir a la plaça de Sant Jaume ho fa a la revista. I aquí l'Estadet, entre moltes altres virtuts, entre cròniques esportives, adjectivar molt bé, i perdonin, la situació, un equip que pot tenir el risc de baixar a segona divisió en la lliga actual, l'objectiu va molt bé, en aquest sentit. En aquesta revista de l'Estadet, una revista molt ben concebuda, Carrasco comença a plantejar-se el que ha de ser l'alternativa a la lliga.
La Lliga, per ell, és el passat i el catalanisme ha de crear una força política que la superi, sense transigència. I amb qui pensa per fer aquesta força política alternativa en el moviment catalanista? Pensa en la gent que crearà Estat, Acció Catalana, però pensa també en el president Macià. Les relacions amb Macià i Carrasco sempre seran unes relacions de gran estimació patriòtica, de gran respecte personal per l'egoisme de les dues persones i, quan convé, des de la cordialitat, de diferència política. I això és un aprenentatge que en democràcia tots hem de fer. Podem estar d'acord amb unes coses i dissentir en altres. Doncs Carrasco i Macià tenen aquesta evident virtut. Per tant, aquesta segona acumulació, després de la mobilització, de l'abans de la mobilització catalanista i cristiana, és començar a plantejar l'alternativa nacionalista a la Lliga. I Carrasco és un home represaliat durament per la monarquia. Dos processos, entre l'any 23 i 30, participació en la rebel·lió contra la monarquia. Aquí comença a configurar-se un altre Carrasco. Carrasco republicà convençut, d'ampli abast, que comença a conèixer la realitat obrera. A l'oposició al règim, a l'oposició a la monarquia, Carrasco acorda actuacions amb altres republicans, amb nacionalistes bascos, amb catalanistes, però també amb obrers senatistes i amb obrers comunistes. Per tant, aquí hem passat de la mobilització cristiana a l'alternativa a la Lliga a un nou republicanisme d'ampli abast. I aquí arribem a l'any 30. Seminaris com la gràfica del naixement, ara anem acumulant aigua. Van entrant de tots els rierols, torrents, van entrar aigua a l'embassament. I l'embassament arriba al seu màxim, està al 100%, tant de bo que vivia de casa nostra. El límit són dos esdeveniments, com ha dit molt bé Josep Maria, el paper que fa en el Pacte de Sant Sebastià. Part de Sant Sebastià té una gran virtut. És l'únic cop que una representació de totes les forces polítiques espanyoles que han de decidir el futur de l'Estat a Catalunya i van representar dos representants catalans i un d'ells planteja concretament que acceptarem la república si la república fa dues coses. Ens reconeix com a poble i com a poble reconegut ens dota de l'exercici al dret a l'autodeterminació. Mai més ho hem aconseguit, això. Mai més ho hem anat a passar. Ho va fer Jaume Godé, que faria en aquest cas de Dembélé, passant la pilota una bona centrada, a Robert Lewandowski, Manuel Carrasco, centrant, marcant gol a la porteria contrària. I Carrasco té una altra virtut. Anem pujant de nivell, no sobreixirem el nivell de l'embassament, ens quedem al 101% quan Carrasco és el delegat per a potenciari de Francesc Macià per anar a Madrid a negociar l'estatus quo entre els dos governs republicans de l'any constituïts el 14-31. Si a l'agost del 30 ha plantejat a les forces polítiques espanyoles i el futur d'Espanya el dret a l'autodeterminació de Catalunya, el 15, 16 i 17 d'abril del 31, té la, i això tots els republicans d'Espanya haurien d'estar molt agraïts, i no ho recorden mai, té un paper fonamental per consolidar el nou estat. Cap republicà espanyol, de Podemos, del PSOE, de la Lliga Invers, això ho reconeixerà mai. Per tant, és un nacionalista català que fa una aposta decidida per consolidar la República Espanyola a partir del que ha negociat el Pacte de Sant Sebastià. República Espanyola, sí. Reconeixement del fet nacional de Catalunya, també, a partir del dret a l'autodeterminació. Estem al màxim. Estem al màxim. Ja no pujarem més. I això és el cim de la vida política de Carrasco. Carrasco podria ser, podríem dir, un home veritós. Hauria tingut un futur excel·lent, brillantíssim, si hagués estat un diputat d'Esquerra Republicana, renunciant a la seva fe catòlica, o renunciant al seu nacionalisme, podria haver tingut un paper molt important a la Lliga.
I no m'agrada dir que aleshores, en aquest moment de retirada de la confiança política, deixant de ser diputat a les constituents, deixant de ser membre de la minoria catalana, conseller de la Generalitat, se'n va a una casa petita, arrecerada i còmoda, a Unió Democràtica de Catalunya. I què planteja Unió Democràtica de Catalunya? Com en Josep Maria apuntava, res a veure amb Unió Democràtica de Catalunya que nosaltres vam conèixer. Partit Nacionalista Radical, en la qual el plantejament que va fer en el seu moment el senyor Miquel Coll deia, nosaltres volem la confederació ibèrica, ibèrica, a partir del reconeixement de la sobirania de Catalunya, però veiem que segurament l'altra part no reconeixerà la nostra sobirania. En aquest cas, el camí més lògic és l'independència nacional de Catalunya. Un partit que reconeix el fet nacional dels països catalans, el primer partit que en el seu estatut reconeix aquesta realitat nacional, després vindrà Estat Català, però primer Unió Democràtica, i un partit que m'agrada dir-ho, és una melange molt curiosa. Són catòlics i republicans. Són catòlics i republicans avançats social i democràticament. Són catalanistes radicals, però no són del sector catalanista radical majoritari. Són Carrasco és independentista, però estimen Bogeria i ell es defineix tant catalanista com avançat. A Catalunya ser d'Unió, als anys 30, és un esport de risc. El País Basc hi troba estimació, suport i el projecte de partit que vol traslladar a Catalunya. Partit Nacionalista Basc, Partit Republicà, Partit Popular, Partit Nacionalista d'Inspiració Cristiana, que com la Mari també ens anunciava, tenia a Emakume Abertzale Batza, o sigui, Liga de Dones Patriotes, un fonament indispensable per difondre el missatge nacionalista entre homes i dones patriotes a l'Euskadi del seu país. S'estima Bogeria a Catalunya, però a vegades arriba a dir que també s'estima Bogeria a Euskadi, els seus prats, aquesta mena de país endreçat, poble orgullós de les seves terres i les seves tradicions. I arriben 35-36. Carrasco és de les poques persones que en els seus textos i reconeix que no sempre han actuat correctament. Allò que recordava Joan Sales, que deia Josep Maria, ell ja ho fa. Diu que no hem actuat sempre, no hem encertat el diagnòstic polític. Això, hi ha algun polític que ho digui ara, quatre no passa mai. Doncs dic jo, no. Sobretot, a partir del 6 d'octubre del 34, veu que no han encertat el diagnòstic polític. L'han errat. Tot i amb això, el seu record entranyable pels oferts obrers asturians que en aquells mesos de post-revolució d'octubre pateixen la massacre d'un exèrcit colonial. Se'n recorda molt, tot i que sap que aquests obrers han estat antiradicals, però com a cristià els perdona perquè hi ha un exèrcit que els està massacrant. I arriba la primavera del 36. Què pensa Carrasco? Carrasco continua, té un diagnòstic que em penso molt encertat i que fins i tot ens apel·la una mica en l'actualitat. Veu un país que té una consciència nacional d'ell, primer punt. Veu una lliga que ha traït el missatge tradicional de Prat a la lliga i continua no perdonant-li. I em penso que hi ha un plantejament tret de les Sagrades Escriptures que cal tenir molt en compte. Si l'any 33 diu, els que més tenim hem de donar als qui necessiten el que ens sobri, l'any 35 i 36 diu, els que més tenim hem de donar als qui necessitin el que cal. El plantejament no és el sobrant, sinó el que calgui a altri. Per tant, aquest és el plantejament en juliol del 36 de Manuel Carrasco i Formiguera. I una altra aportació, com que jo soc especialista en la història del catalanisme social i polític, soc molt més feliç, hauria de dir, estudiant el catalanisme social i polític, perquè, com deia el senyor Triadú, hem reixit més com a cultura catalana que com a política catalana, això és indiscutible.
fa un anàlisi, em sembla, que tenim en compte. I ho fa en una revista de nacionalistes valencians. I aquest anàlisi, al mes de maig del 36, diu sí, podem estar contents d'una cultura esplorosa, però, com deia, en certa manera també el senyor Triadú, els resultats polítics no ens han acompanyat. I no sempre la culpa venia més enllà de les nostres fronteres. A nosaltres, per ser més decidits i més patriotes, continuava considerant, insisteixo, deia el que ens ens mancava consciència nacional. Moltes gràcies. Queda poca estona, però si voleu intervenir, doncs donarem un tot de paraules que potser que un nen us ho deixeu. En lloc d'Esquerra Republicana. Podia elegir un mateix o l'altre. Estic a la relació amb la Macià era bona i Esquerra Republicana també hi havia catòlics. No? Llavors, si pogués, estaria bé explicar les diferències entre un i l'altre, no? Perquè és un període doncs, important per fer ressaltar la importància d'Unió Democràtica, no? En referència a Esquerra Republicana. Mira, vaig entretenir una miqueta buscant els volums pertinents dels diferents estudis sobre les principals forces polítiques catalanes, l'Esquerra Republicana, la Nació Catalana i Unió Democràtica, i la semblança entre la proposta socioeconòmica d'Esquerra i Unió Democràtica era la més propera. Esclar, nosaltres hem estat acostumats, fins i tot, a l'actualitat, amb una percepció del que el senyor Manent m'ensenyava pensant en temes d'una església catòlica toledana. I l'educació de la nostra església catalana és romana, de Roma. I aleshores sí que vas dient que els tons apocalíptics, monàrquics, reaccionaris nacionals catòlics de la bona part de l'església espanyola dels anys 30 al 36 no són ni molt menys el que està sortint dels documents pontificis de les esglésies molt diverses a Bèlgica, a França, als Estats Units. És el que diu Carrasco. Els anticlericals de l'època era el seu objectiu com una mena de personatge de model. Perquè ell veu que als Estats Units, perfectament, un metodista pot ser diputat demòcrata al costat d'un republicà catòlic i més enllà d'un independent per Delaware que jugué. I cadascú reconeix la seva diversitat religiosa amb una convivència fraterna. Aquest és el model que repeteix molt. Els Estats Units respecte a la diversitat religiosa. I ell diu, vosaltres és que no sou massa moltes, mira què passa amb l'home. Hi ha un cas molt curiós que m'ha de repetir, és el Felip Romari Canyaneres, que és un dels fundadors de l'Unió de les Aigües. Andreu Regà i uns companys, una persona molt alta en contractes, perquè és estudiós del dret i arxiver de l'audiència. Aquesta persona veu l'orientació anticlerical més de la base d'Esquerra Republicana que no pas dels líders, i el que troba més normal és que quan veu aquesta orientació d'Esquerra Republicana, ell que està militant d'Esquerra Republicana se'n va a Unió Democràtica. Perquè veu que el programa social, el
marc social i econòmic de defensa serà força semblant. Cal dir que, aleshores, en atenció a l'última social de l'Església, Agonema, que ha esmentat en Josep Maria, que és un diputat que al Parlament de Catalunya aprova la llei de contractes de conreu, sí, perquè veu que el més normal és no l'acumulació de la propietat, sinó no l'evolució de la propietat, sinó la democratització de la propietat. I aquesta és l'orientació que defensa Esquerra Republicana i Unió Democràtica que vota a favor de la llei. Jo ho aniré preguntant, si no... El que li volia dir al grup de l'Unió Democràtica, un certain tona, i sempre vam dir pel pacte de jove, per jubilar i alguna cosa així, vaig dir, quan vingui la democràcia, jo seré un partit que hagi sofert la guerra per cada cantor, per català i per cristià. Llavors vaig agafar la Unió Democràtica sempre amb el concepte de la formació i tot, però, com tu has dit, ha passat el temps i ha quedat abandonat. Alguns han anat amb tu, altres amb un altre, i sempre he dit que actualment a Catalunya falta un partit l'Antiga Unió, que aglutini una part del cantó i de l'altre, com va fer sempre amb el Coll Elector i tots els partits, tot el Santi i el Fili aquí també, el Santi Martínez, tot, però hem quedat orfes, però també Catalunya també ha quedat orfa d'aquesta classe que no volem, diguéssim així, que ha quedat abandonats. I això em dol molt, perquè falta un partit de centre que aglutini un cantó i l'altre, per exemple, a Durant la República, la figa de fer molt i va pagar molt. Només vull dir això. És una aportació, moltes gràcies. Això que te l'ha d'anar, dir-li una cosa? Oi tant, només s'ho veia, d'això es tracta. Pensava que era una aportació. Vostè ha tocat el meu llavors. Perquè, clar, per la gent que ho analitzem, diguem, d'una forma intel·lectual, l'aspecte espiritual, religiós o no, és de cadascú sempre respectable. Com pot ser que hi hagi cristians, em pregunto, que estiguin amb els agressors i no amb els agredits? Hi ha partits polítics, com saben vostès, que tenen vertents cristianes, que, diguem, amb el que ha passat a Catalunya, i si suposo que en aquesta sala no hi ha cap persona, i a cap lloc que vas no hi ha cap persona, que no siguin els salvatges que l'altre dia va passar el que va passar, gent d'extrema dreta i barbars així, que no defensin que els drets estan tractant de les lleis. No hi ha ningú que no això ho negui, que tingui dos dits de ser els drets davant de les lleis. Si no, no tindríem sindicats, les dones portarien cinturó de castedat i no hauríem fet res als drets per davant de les lleis. Si això és així, aquí hi ha una contradicció molt profunda. Només acabo d'agafar-me la seva idea per destacar aquesta contradicció. Com és que hi ha cristians que estan en partits polítics que són dels agressors i no dels agredits? Bé, deixo així, és una pregunta. No ho entenc. Si jo fos creient, per consciència, no podria estar amb els agressors, no podria ser-hi. Perquè els drets estan per davant de les lleis, diguin el que diguin, les lleis. No, si no m'he recordat, penso que Joan Pau II, que té una trajectòria una mica complexa, penso que l'any 80, sí, l'any 80 o 82, l'Apa Montiga, l'Apa Montiga, els papes, sí, Joan Pau II, com a bon patriota polonès, va fer una defensa arrendada de les cultures i les llengües nacionals. Per tant, en el magisteri pontifici, en l'actualitat, ningú no pot discutir que una església que estigui arrelada als seus feligresos, als seus pobles, necessàriament ha de defensar els drets dels pobles a la seva pròpia autodeterminació. I així, el document dels llibres de la Masonia, un document que jo havia
consell de totes, totes perquè llegeixin, defensa el dret dels pobles de l'Amazonia a la seva autodeterminació i al respecte a la seva cultura, i no a la desaparició d'aquests pobles, com ha intentat, i sembla que ara s'atura, el president Bolsonaro. Per tant, perquè ho tenim prou arguments per dir que els cristians ens podem sentir acomboiats en l'Església en la defensa dels drets dels pobles. Els pobles tenen drets com a persones que defensa l'Església, i aquestes persones, totes persones, juntes són pobles. Per tant, si l'Església defensa els drets, també ha de defensar les formes d'agrupar-se les persones als pobles. És el més normal de pensar. I si no, li expliquin històricament el que va fer l'Església polonesa pel seu poble, l'Església filipina pel seu poble i la Roica Església irlandesa per la independència nacional de la República d'Irlanda. Molt bé. Molt bé. Bé, si ho podem deixar aquí, hi hauria moltes preguntes a fer, jo tinc moltes, però és que són les 8:05, ens han dit que hem d'acabar i ho sento molt. Posem un final en aquesta presentació. Moltes gràcies per l'oportunitat. I comprar per comprar, i com que m'he oblidat d'agrair a l'Arxiu Comarcal del Maresme, que ens ha facilitat el local, a la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament i al Consell Comarcal. Moltes gràcies a tots vosaltres i a la gent que ens ha donat suport. Puc dir una coseta? Sí, sí. Molt breu. No, ja cridaré. Jo només us volia donar les gràcies a en Lluís, el meu estimat amic, pel llibre, pel treball, i a tots tres perquè ens heu donat una magnífica lliçó de democràcia, de compromís i d'estimació pel país. Per tant,